El consistori prorrogarà fins a final d'any el Pla de Foment de l'Ocupació en la línia d'ajudes destinada a empresaris i nous autònoms i la repetirà dins el 2014. Hem hagut de visitar aquest comerç, una tenda que fa pràcticament 2 mesos que ha obert al nostre municipi, que està gestionada per una atleta d'Inca, en Anabel, que s'ha acollit en el pla d'ocupació local i ha sol·licitat l'ajuda de l'Ajuntament econòmic com a autònom, però que en el mateix temps ha contractat una persona, que és Alicia, i que també s'ha pogut acollir en el pla d'ocupació local. És el prototip del que vam marcar quan vam posar en marxa el pla d'ocupació local, que aquelles persones, aquells treballadors que se volguessin autoocupar o aquelles petites i mitjanes empreses que poguessin contractar una persona se poguessin acollir en aquestes ajudes, que va des de 1.200 euros, com pugui ser l'ajuda per contractar una persona, fins a 300 euros, que és quan contractes com a autònom. Avui s'ha realitzat una visita a un dels establiments que han utilitzat aquestes ajudes per obrir el seu negoci i també per contractar una persona en situació d'atur. Sempre m'havia fet moltes ganes tenir un negoci propi, franquiciat per l'ajuda que m'ho dona la marca de darrere, el suport, perquè jo, el món de la moda, era desconegut per jo, i arrel d'aquí vaig començar a cercar una marca que volgués obrir a Inca i que me volgués a mi, perquè ells, les franquícies, quan cerquen què obrir i on obrir, cerquen lloc i persona. Aquestes ajudes cobreixen el 50% del pagament de la Seguretat Social del treballador contractat, amb un màxim de 200 euros mensuals, i durant 6 mesos, és a dir, 1.200 euros per treballador nou contractat.